Llibre dels Salms. Capítol 130, versets de l'1 al 8. Des de l'abisme et crido, Senyor. Senyor, escolta el meu clam. Escolta, estigue't atent. El meu clam que et suplica. Si tinguessis en compte les culpes, Senyor, qui es podria sostenir? Però ets tu qui dones el perdó. Per això mereixes que et venerin. Espero amb tota l'ànima. Senyor, confio en la teva paraula. La meva ànima desitja el Senyor més que els sentinelles al matí. Les sentinelles esperen al matí. Israel, confia en el Senyor, perquè són del Senyor l'amor fidel i la redempció generosa. Ell és qui redimeix Israel de totes les seves culpes.